A mesura que avancen les hores es van apagant les esperances de trobar en vida algun dels 50 immigrants que continuen desapareguts del naufragi al sud de Tenerife. S'han recuperat de moment 3 cadàvers. Part dels supervivents ja han arribat a terra ferma i han estat traslladats a comissaria. Tornem a sortir a l'exterior, anem al port de Los Cristianos. Allà hi tenim Mireia Prats. Mireia, quina és l'última hora aquí? Doncs aquí al port de Los Cristianos tothom està pendent de la barca de salvament que encara porta 12 supervivents i que encara estan a alta mar. I són perquè continuen les tasques d'intentar trobar encara fins i tot algun cos en vida, però tot i que són molt pessimistes des de la delegació de govern d'aquí de Canàries i això sí, poder rescatar potser algun cadàver, tot i que també des d'aquí es parla que 24 hores després és molt difícil. Diuen que a primera hora de la tarda segurament ja arribarà aquesta barca de salvament amb aquests 12 supervivents. Mentrestant, sabem que els 36 rescatats que van venir ahir fins aquí al muelle de Los Cristianos, al sud de Tenerife, estan en dependències policials, han declarat ja davant de la policia i ara el govern autonòmic de Canàries està decidint quin serà les diligències que han de fer en aquestes pròximes hores. Nosaltres aquest matí, al llarg del matí aquí al Puerto de Los Cristianos, hem viscut un matí de normalitat. Aquí hi ha una població molt elevada, una xifra d'unes 80.000 persones que viuen del turisme i per tant, aquí els turistes van i venen amb les barcasses que enllacen entre les illes i els ferris i es viu la notícia, la tràgica notícia del naufragi d'un caiuco d'una manera, amb certa part, amb ignorància i amb l'altra, amb impotència. Al mateix port on arriben els supervivents del caiuco enfonsat, a primera hora del matí hi ha 28 graus de temperatura, ambient turístic de plena temporada. Els ferris que anaven a les altres illes sortien carregats de turistes que poc o res sabien de la tragèdia. No tenemos ni idea. Ni idea. No lo sé, no tengo ni idea si hay personas vivas o muertas o si las han encontrado o no. Mentrestant, a uns 150 quilòmetres d'aquí, oceà endins, cap al sud de Tenerife, es continua treballant per aire i mar en el rescat d'una cinquantena de desapareguts, quan ja fa hores que la delegació del govern a les illes ha perdut l'esperança de trobar persones en vida. L'arribada sans i estalvis ahir a la nit de 36 dels 48 supervivents ha estat l'única bona notícia en relació al naufragi del caiuco. Si no hubiesen estado las embarcaciones españolas, no hubiese sobrevivido ningún ser humano. Gràcies als seus testimonis s'ha pogut saber que havien sortit de Guinea-Bissau 10 dies abans amb dones i menors entre el passatge. Begoña Grigelmo, TV3, Los Cristianos.